ofereixo rutes per un costat per conèixer aquest territori, per l'Alt, pel Baix Empordà, que són rutes personalitzades en funció doncs, dels interessos de cada grup. D'altra banda, hi ha totes les activitats de tast, de jocs de tast, en el que jo m'adapto a l'espai i a l'horari del client i els ofereixo doncs, diferents formes de gaudir del vi a través dels jocs de tast, a través dels maridatges. A partir d'aquell moment, el meu objectiu va ser ajudar-los a que la gent gaudís una miqueta més encara del patrimoni de l'Empordà i de la música, doncs, de músics i artistes reconeguts d'arreu del món, a través dels vins de l'Empordà. No? Conèixer un paisatge per entendre després el vi és molt important. I després les persones, perquè cada vi té l'estil que la persona li ha volgut donar. La selecció la faig en funció una mica de les preferències dels clients, dels seus interessos, i jo penso sempre en poder-los sorprendre una mica. Llavors, en funció del seu perfil de tast, intento buscar vins amb els que puguin disfrutar i vins amb els que es puguin sorprendre. Home, la garnatxa és seductora, la garnatxa és càlida, té textura. En canvi, la carinyena doncs és com més independent, seria d'un altre caràcter, no? Aquest caràcter doncs, que es diu doncs, de vins més verticals, més lineals. Li recomanaries això, obrir-se de ment, deixar-se aconsellar i estar disposat doncs, a aprendre, a entendre. Normalment els acompanyo d'una bona copa. O sigui, per mi el company indissociable del vi, normalment, si puc, depèn d'on em trobi, no? Però si tinc l'opció és triar la seva millor copa, triar la seva temperatura i intentar doncs, tastar aquell vi en el seu moment adequat. Llançar, perquè és on he estiuejat tota la meva vida. Per mi ha de ser un racó molt bonic també pujar més cap a l'Albera o inclús pujar fins a les Salines i veure doncs, tota l'Empordà, però des del Pirineu. És familiar i al mateix temps doncs, de luxe, no? I bé, jo crec que el Motel és una insígnia. Però a mi els escumosos m'atenen una mica penjadeta perquè tenen aquella xispa, no? Que fàcil dir això, però és que és veritat, són tan fàcils, tan senzills, i a més els estan començant a fer amb varietats de tot tipus i doncs, és com una sorpresa constant. Diria el mar i muntanya, no? Que és un plat ben bo i que si es fa ben fet doncs representa una mica el que tenim a l'Empordà, que és la muntanya i el mar tan a prop que et permet doncs, des de menjar un peix boníssim fins a tenir una carn estupenda.